Bona tarda, amics oients de Ràdio 4. Parlem de ball i de ballar i ens ve al cap, a veure, la bachata, el vals, el mambo, el chotis, el reggaeton, la sardana, el twist, el cha-cha-cha, la salsa, el jazz, el dance, el hip-hop, la lambada, el foxtrot, el fandango, la polca, sevillanes, el funky, el pas doble, la jota, la cúmbia, el ballet clàssic, el tango, la dansa del ventre i el ball de bastons. I les modalitats que ens deixem encara. Tanmateix, poc sovint ens recordem de la dansa com a disciplina esportiva, a tot estirar els balls de saló, i encara menys la dansa adaptada. I és que, com diu la convidada d'avui, ni la cadira de rodes, ni la ceguesa, ni la sordesa, ni la síndrome de Down no són cap impediment per iniciar-se en el ball. Avui parlarem amb una dona multitask, que diuen ara. És mestra, psicopedagoga, professora de ball, entrenadora, jutge de competició, directora de la seva pròpia escola, autora de diversos llibres i membre del Comitè Tècnic de la Federació Catalana de Ball Esportiu, encarregada de la formació i del ball adaptat. I si ens acompanyeu, encara aprendrem més coses. Benvinguts a Més que Esport. Com cada dimarts i cada dijous us saludem des de l'Empordà. Des del control, a Barcelona, a les vies de so, Irene Moreno, Oriol Amine a la producció i des de Figueres teletreballant, una cordial salutació de Francesc Cruanyes. Eva Serra Vila. Bona tarda, Eva. Hola, bona tarda i gràcies per la vostra invitació. Gràcies a tu per acceptar-la. T'hem presentat, Eva, amb un munt de dedicacions, però, escolta, no hem dit ballarina. Et podem dir ballarina, també? Jo penso que una persona mai deixa de ser ballarina, sí que no sóc competidora en actiu, però ballarina vull no deixar-ho de ser mai. Ah, i quin és el ball o la dansa que t'agrada més o que se't dona més bé? Mira, m'ho poses complicat, perquè al final, després de tant temps i tants anys, difícilment en trobes una que se't dona malament o que no t'agrada. Si t'hagués de triar un ball estàndard, segurament et triaria el vals anglès per la seva elegància, i si t'hagués de triar un ball llatí, segurament et triaria la rumba bolero per la seva sensualitat i el seu romanticisme. Ah, i això es balla sol o acompanyat? Acompanyat, crec, no? Doncs mira, aquests dos d'entrada es ballen acompanyats, tot i que avui en dia es pot ballar tot també en línia, amb ball sincronitzat, que en diem, un al costat de l'altre i sense necessitat de parella, però sí que és veritat que l'essència pura d'aquests dos balls és poder ballar en parella i fer una miqueta de teatre. Com a activitat social, ballar aquests dies ha estat en el centre de la discussió pel que fa als locals d'oci, les discoteques, dient que no es podia tret que no siguin persones del mateix grup o clan. Com ho veus, tu, això? A veure, nosaltres també tenim una situació bastant complicada a les escoles de ball, perquè fins i tot a la fase 3 no veiem que se'ns contemplés encara, sí, com a ball esportiu, ball en parella. Sí que ara, en aquesta nova fase que estem ara, veiem com les parelles de fet que convivim sota el mateix sostre, se'ns dona l'oportunitat de poder començar a ballar en parella, però fins ara no era possible. Però fins i tot és que el ball individual, fins fa una setmana o dues, tampoc era possible legalment, esclar. Llavors sí que podíem entrenar a casa, ballar a casa, es feien classes online, es feien entrenaments, però l'afluència de ballarins està molt fluixeta i en aquests 3 mesos, la veritat, hi ha molta gent que ha caigut amb molt de desànim perquè el ball també és una teràpia i és una expressió de sentiments i tot això ho hem trobat a faltar durant tot aquest temps. Ja ho crec. Tornem al principi, Eva. Hem detallat tot un seguit de modalitats de ball. Algunes les relacionem amb l'art, d'altres, la majoria, amb la diversió, el lleure, però poc sovint pensem en l'esport. Què ho fa això, que no relacionem ball i esport? Bé, penso que, mira, justament enllaçant amb això del confinament i que els ballarins i els entrenadors, les escoles de ball i la federació tenim molta por de que el nostre ball desaparegui tal com el coneixem avui en dia, com a ball esportiu. Això va passar als anys 60, teníem tot un passat desconegut de ballarins que feien competicions que a l'època postguerra
doncs va desaparèixer, no només per la guerra i tot el que hi havia hagut en general, sinó més per la nova moda de la discoteca, no? Tot això va desaparèixer, estudiat, i no ho havíem arribat a tenir fins que jo vaig escriure doncs, el meu primer llibre. I llavors doncs, nosaltres, a finals dels anys 80, ens vam pensar que nosaltres havíem descobert doncs, les escoles de ball, les competicions de ball i el ball com a esport en general. Per tant, podem dir que el ball com a esport a les nostres ments és relativament nou, tot i que no és així, sinó que ja es competia doncs, fa 100 anys enrere, ara farà. Però nosaltres desconeixíem tot aquest passat nostre tan gloriós que teníem de competidors internacionals reconeguts arreu del món molt bons, i nosaltres pensem doncs, que el ball neix, doncs, això que te deia, a finals dels anys 80 aquí a Barcelona, i després es va estenent doncs, per les altres comunitats autònomes. Què hem d'entendre per ball esportiu o què hem de distingir en relació a altres modalitats de ball? A veure, jo penso que el ball esportiu és tot el ball en general en què estem movent doncs, parts del nostre cos. Per tant, el ball en general ja és fer esport. De fet, els metges et recomanen, no?, anar a caminar, anar a nedar i anar a ballar. Per tant, el fet de ballar ja estem fent un esport, i sobretot hem de tenir en compte que té uns beneficis físics, mentals i socials molt importants. Però, a veure, per entendre'ns, hem dit, tu formes part de la Federació Catalana de Ball Esportiu. No sé si dintre de la federació alguns dels balls que he esmentat en començar s'hi contemplen també. Qualsevol ball pot ser ball esportiu? Sí. Nosaltres tenim diferents disciplines i diferents competicions. Jo estic més ficada en la part de balls estàndards i balls llatins. Els balls estàndards són el vals anglès, el tango, el vals vienès, l'slowfox i el quickstep. Aquests són els 5 balls de balls estàndards. Llavors hi ha els balls llatins. La competició de balls llatins són la samba, el cha-cha-cha, el pas doble, la rumba bolero i el jive, que seria doncs, una versió una miqueta més mogudeta del rock and roll. I després nosaltres també tenim la competició de balls caribenys, que ara mateix serien la salsa i la bachata sobretot, i aquí dintre doncs, també entraria el merengue. Llavors hi ha altres disciplines, hi ha el hip-hop, hi ha el jazz, hi ha altres disciplines que també doncs, es competeix, però jo ja no hi estic tan posada, no és la meva especialitat. Tothom serveix per ballar? Absolutament tothom. I qui em digui que no, és que no ha passat per la meva escola, perquè penso que amb molta paciència, amb molta dedicació, explicant molt bé les coses, les vegades que facin falta, fent moltes repeticions, tothom, absolutament tothom, amb ganes, això sí, amb ganes i bona voluntat, tothom pot ballar. Escolta'm, evidentment, quan et feia aquesta pregunta, no em referia a nivell esportiu ni de competició. No sé, així com hi ha gent que quan canta, no sé, desafina, també n'hi ha que quan ballen diem que no ballen, que xafen raïm. Bé, doncs, quan cantes i desafines, suposo que la millor opció és apuntar-te a una escola de cant, i doncs quan balles i no se't dona prou bé perquè tens alguna dificultat, doncs el millor penso que és posar-te en mans d'un bon especialista que t'ajudi a trobar els teus punts forts, a millorar el que tu se't dona bé i doncs a millorar el teu ball en general, no? I a tu, l'Eva Serravila, d'on et ve aquesta passió pel ball? Doncs mira, em ve de ben petitona perquè a mi amb un anyet ja em duien a la festa major del poble dels meus avis i besavis a Campmany, i doncs allà a la festa ja em posava amb un anyet allà a la pista, ballar amb l'avi o amb l'àvia o amb els pares o amb qui fos, i la música sempre ha estat present a casa, sempre hi havia la ràdio o algun caset, al cotxe, durant les vacances. Llavors, bé, la música i l'expressió a través de la música forma part de mi, i doncs sí que més endavant doncs, em van apuntar a classes de ball i he seguit tota la meva vida, he ballat. Ara de seguida continuarem parlant amb l'Eva Serra, de la seva escola, de les seves publicacions, també de ball adaptat, però com a tots els convidats li hem demanat que escolli 3 cançons, i la primera és aquesta, és de Django, i la dedica a la mare. Què et diu a tu aquesta cançó?
Doncs mira, lligat amb allò que et deia, no?, de que sempre em duien a la festa major, i a la festa major el concert de la Bisbal, que era en aquell moment, doncs sempre tard o d'hora la mare queia dintre del concert. És una música que em transporta al meu passat, que em fa tornar doncs, a veure la meva família tots allà asseguts i escoltant una cançó que és preciosa, i en l'actualitat doncs, em porta a pensar doncs, amb els meus fills, perquè la ballem molt sovint, diuen que el ball és expressar sentiments i emocions, i en aquest cas doncs, nosaltres tenim molta cosa per expressar. És una cançó doncs, que ens fa pensar que tant els pares com les mares sempre estan patint pels seus fills, els protegeixen, els guien, tinguin l'edat que tinguin, i jo ho he viscut com a filla i ara ho estic vivint com a mare. Doncs l'escoltem, en Diango, amb aquesta mare. El meu fill val un món i un tresor, i la dorm tot cantant el dia amorosa. Fes mona reiet, fes nones, fill meu, que ets un angelet que m'envia Déu. El bes a la cara, el bes al front, petons d'una mare, lo més gran del món. Ràdio 4, més que esport, amb Eva Serra Vila, ballarina, mestra, professora de ball, membre del Comitè Tècnic de la Federació Catalana de Ball Esportiu, autora de diversos llibres. De fet, el contacte recent va venir perquè just abans d'ahir vaig tenir notícia de l'aparició del seu últim llibre, editat per Omnia Books. Un virus ha arribat i a casa ens ha confinat. De què va el llibre? Doncs mira, és un llibre que no me l'esperava, ni molt menys. Estàvem treballant en un altre projecte sobre esports, també, no de ball esportiu, doncs amb en Manel Mora, que just ens acabàvem de conèixer, i un dia li vaig fer una trucada i li vaig dir: mira, Manel, acabo de tenir una idea, a veure què t'assembla la proposta, però ens hem d'afanyar perquè és ara que tenim tot això en aquí present, no?, tot aquest tema del confinament. Jo com a mestra he viscut molt doncs, l'angoixa dels pares, de veure'ls enviant tasques, dels alumnes, de tots plegats, i l'angoixa dels mestres, no?, de voler fer tota la feina, de voler retornar-la, d'estar enganxats a l'ordinador i al telèfon les 24 hores i els 7 dies de la setmana. Per altra banda, també he viscut el meu punt de vista com a mare. Com a mare, a vegades volia arribar tant a la meva feina que em donava compte que m'oblidava dels meus fills i que els meus fills també em necessitaven. He vist la gran tasca que han fet els mestres del meu fill i els estic superagraïda perquè han treballat moltíssim. Els meus fills estan encantats de les classes que han rebut a distància. I finalment doncs, també he viscut el confinament doncs, des de l'escola de ball, i a l'escola de ball doncs, també he vist doncs, la gent patint, no?, perquè tenia nuvis que no s'han pogut casar, que han hagut de posposar el casament amb nova data o no tenen data, gent que no poden venir a l'escola, i llavors vaig decidir doncs, volcar tots aquests sentiments en un llibre, que és el que millor sé fer, expressar-me amb les paraules. Un llibre, un virus ha arribat i a casa ens ha confinat, amb il·lustracions d'en Manel Mora, ja ho hem dit, pròleg de la Damaris Gelabert i la Laia Martínez, i que, si s'obté benefici, anirà a favor de la Fundació del Clínic, no? Doncs sí, perquè, mira, estàvem tots una miqueta preocupats, volíem fer més, ja no sabíem què havíem de fer. Has esmentat la Damaris, doncs, de seguida es va animar amb aquest projecte i aquesta idea i de seguida em va dir que sí, perquè ells també han volgut ajudar i la seva manera d'ajudar ha estat fer concerts des de casa seva. I llavors doncs, ens semblava doncs, que si nosaltres econòmicament d'alguna forma podíem ajudar doncs, a lluitar contra aquest coronavirus que tant ens ha empipat a tots, doncs ho havíem de fer. I llavors vam dir, vam demanar a l'editorial si era possible doncs, que es donessin d'alguna manera beneficis doncs, al Clínic, i així ha estat un somni fet realitat.
Doncs que se'n venguin molts. Moltes Escolta, gràcies. en tens altres de volums publicats. Per exemple, ets autora, em sembla que ho hem esmentat, de l'únic llibre escrit en l'actualitat sobre la història del ball esportiu a Catalunya. Això publicat fa 6 anys, el 2014. També tens publicat L'Arnau posa ritme al futbol, El fantasma de l'escola i Ballar malgrat els obstacles, on dius que la cadira de rodes, la ceguesa, la sordesa o la síndrome de Down no han de ser en un primer moment cap impediment per iniciar-se en el ball. El ball adaptat, no? És així? Doncs sí, perquè, com molt bé has dit, soc entrenadora, formo part de la federació i també soc mestra de primària i com a mestra de primària doncs, utilitzava molt sovint aquest recurs per fer la meva classe de valors socials i cívics. I llavors, de tant explicar històries als meus alumnes, va sortir aquest conte una mica inspirada en ballarins reals que tenim competint a la Federació Catalana de Ball Esportiu i que són un seguit de superació d'obstacles que si no els hi posem límits, ningú té límit. O sigui, el problema és quan posem un límit i diem fins aquí podràs fer, ja no podràs anar més enllà. Però tu veus que si no els poses límit, doncs els ballarins poden fer coses inimaginables. Puc imaginar-me, dius inimaginable, jo puc imaginar-me una persona afectada de ceguesa, ballant, de síndrome de Down, i tant que sí, en cadira de rodes també, però una persona afectada de sordesa? Doncs sí, tenim a la Rosana, que és un exemple de superació, també té molta sort d'en Jan, que és la seva parella, que l'ajuda moltíssim. Pensa que la Rosana no sent absolutament res, el que passa que amb els gestos d'en Jan i amb la seva bona voluntat i amb el seu entrenament constant, doncs la Rosana ha aconseguit situar-se entre les millors parelles de Catalunya i d'Espanya com a ballarins, que moltes vegades, jo explico l'anècdota, no? Hi havia jutges que estaven jutjant-la ella com a ballarina i cap dels jutges s'havia donat compte de que aquesta noia era sorda, perquè ella portava l'aparell a la oïda, però saps que les noies anem tan maquillades i tan pimpollades que ningú s'havia donat compte de l'aparell que ella duia. Aquest aparell en ella no li permet sentir res, l'únic que li permet en ella és regular el seu to de veu. Però fins i tot, ja et dic, ni portant l'aparell ningú s'havia donat compte que ella era sorda de lo bé que ballava, no destacava en negatiu absolutament, en tot cas en positiu, al mig de les altres parelles. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Escolta, ara deies... sobretot les dones molt emperifollades, Déu-n'hi-do els homes també, sobretot quan és una competició. A mi em crida molt l'atenció, més enllà del ball del cos, és a dir, del coll cap avall, la posició que adopten amb el cap, la cara, l'expressió facial que posen, a vegades una mica garrativats, no? I amb un somriure permanent. Això forma part del vademecum del ball? Una mica sí. El que busquem és la posició perfecta, la parella més estilitzada, la foto perfecta, perquè m'entengueu. Jo, als meus alumnes, quan els estic fent classe, els dic, nois, la foto, hem de buscar la foto. Llavors tothom es mira al mirall i busca aquella foto que creu que quedarà bé, no? Llavors pensa que el ball és, a nivell físic, molt bo per millorar la postura del nostre cos i la nostra esquena. Aquella gent que té una mala posició de l'esquena és molt recomanable ballar perquè t'ajuda a ser conscient de la bona posició de l'esquena. I sempre amb una bona tècnica darrere. Sí que és veritat que a vegades sembla que les dones van una miqueta forçades, una miqueta tortes, però hi ha una bona tècnica des de la base, des dels peus, perquè aquesta posició us enganyi visualment, però en realitat la nostra esquena no pateix i està recta. Fas bé de dir-ho. Escolta, has dit la millor manera que m'expresso, que és escrivint. Fa un moment jo pensava que seria ballant, la millor manera que t'expresses, però ja veiem que tens un bon fons editorial també. D'escriure va la segona cançó que ens has demanat, de Miki Núñez. Per què aquesta? Doncs sí, mira, això és anecdòtic perquè aquest curs jo estava fent quart de primària amb els meus alumnes, vaig conèixer, tot just acabava de sortir l'Escriurem de Miki Núñez, i els hi vaig posar l'hora de plàstica perquè m'encantava, m'agradava molt, i pensa que els meus nens, els meus alumnes de l'escola Joaquim Cosí i Fortunet de Figueres,
se la van fer el seu himne de la classe i des de llavors doncs, sempre me la demanaven a hores que estaven dibuixant, pintant, fent plàstica, que els hi posés. Tots la cantaven, fins i tot ja la cantaven sense posar-los jo la cançó. I ara t'explicaré una anècdota, perquè tinc un nen que a l'octubre va arribar del Marroc i abans de saber parlar català o castellà no parlava absolutament res, però ja cantava l'Escriurem gairebé de dalt a baix. Oh. Doncs escrivim-lo. Va ser l'inici i llavors, doncs, evidentment, aquesta cançó ara se'ns ha convertit una miqueta en l'himne català d'aquest confinament, d'aquest Covid-19, no?, que tant ens ha molestat, doncs ara tothom parla d'aquest Escriurem. Però per nosaltres va ser una miqueta premonitori. Tots la cantàvem i al final doncs, ha estat aquella cançó doncs, que ens ha encantat mentre hem estat confinats. Aquesta i el Tot anirà bé d'endeusar, però ara escoltem Miqui Núñez. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Amb l'Escriurem encara de fons, recordem que som a Ràdio 4, més que esport, amb l'Eva Serra Vila, professora de ball, que diu que li agrada escriure, evidentment que li agrada ballar. Tu tens una escola, hem parlat de la Covid, entenc que l'escola se'n deu haver ressentit també, no? Portes tancades i ni un pas ni endavant ni endarrere. I tant que sí, jo ja vaig perdre la compta, em sembla que hem estat tancats mínim 2 mesos i mig o 3, l'escola absolutament tancada, a més pensa que tenim gent gran que és difícil que els hi puguis fer classes online, per tant aquesta gent doncs, és millor que el grup doncs, no tingués continuïtat perquè perdies a la meitat o més del grup, gent jove que sí que podia seguir les classes de ball online però no els motivava de la mateixa manera que venia a classe i passar-s'ho bé perquè el ball té una part molt social i llavors hi havia la gent que no compartien, o sigui, no era la seva parella sentimental, la seva parella de ball, i per tant durant tot aquest temps tampoc podien practicar el ball en parella. Llavors hem estat pràcticament aturats fins fa un parell de setmanes que hem començat doncs, a tenir-ho tot a punt una altra vegada, de treballar dintre de l'escola per poder entrar amb les màximes precaucions i amb tota la seguretat per tothom. Amb la màscara no es veurà el somriure que esmentàvem abans. M'imagino que vosaltres, ja ho has dit, ensenyeu diferents modalitats, però la gent què és el que us demana més? Doncs mira, la veritat és que tenim bastant de tot. Tenim molt de ball de saló, però també tenim balls caribenys, que és el que et deia, salsa, bachata, merengue. Hi ha molta gent doncs, que no tenen parella i ens demanen ballar amb una parella, però d'altra que no, que prefereixen ballar sols i per tant venen a fer classes de ball individual sense estar agafats. Llavors tenim classes particulars perquè hi ha gent que per horari doncs, no li va bé venir en els grups i agafen classes quan ells poden. I finalment doncs, tenim també molts de nuvis, que ara era l'època nuvis i pobrets, molts doncs, s'han quedat sense les classes de ball però també sense el seu casament. Eva, no sé si cal que et faci una pregunta. Entre els alumnes, més nois o més noies? Més homes o més dones? Doncs mira, anem a tongades, no et pensis. Sí que és veritat que la majoria solen ser dones, és veritat, i això passa a tot arreu, però a vegades m'he sorprès de que hi ha homes que es donen compte que surten de festa i si no aprenen 4 passos bàsics, doncs no ho tenen gaire bé per començar una conversa amb algú de vols ballar amb mi? Doncs i molts homes els tenim aquí doncs, per aprendre a ballar i poder treure una persona a ballar doncs, en una festa major o en una discoteca o en el lloc que sigui. També en tenim d'homes que venen sols. Jo estava convençut que em diries moltes més dones i la pregunta següent que et volia fer era dir, podem trobar-hi moltes explicacions, però no serà una qüestió de vergonya també per part dels homes? Penso que també és una qüestió d'estereotips, lligant amb el meu conte de l'Arnau posa ritme al futbol, per això el vaig fer, perquè encara hi ha
molts estereotips doncs, que el ball és una cosa per noies i el futbol cada cop menys, però sembla que és una cosa per nois, i mica en mica doncs, això s'ha d'anar trencant i s'està trencant, però sí que és veritat doncs, que a la meva escola de nens hi ha nens masculins, els meus fills, i tot l'altre que ens venen a demanar per ballar són nenes, parlant de nens petitons. Llavors, quan són grans, a mesura que es van fent grans, no, ja tenim homes i dones, però sobretot costa amb els nens petits, pel què diran, no? Això que deies, pel què diran, per la vergonya de si saben que ballo. El meu fill, però, tant un com l'altre ho porten bastant bé i per tant, doncs, els hi encanta ballar, i és més, a l'escola on van ells fins i tot tenen un punt d'admiració, no?, els seus companys, i els feliciten cada vegada que ha fet una bona competició, ha fet un bon resultat, o ha sortit a la televisió, o ha fet alguna cosa anecdòtica, de seguida van a buscar-lo i li donen l'enhorabona. Tens raó, penso en l'estigma encara. Penso en aquella magnífica pel·lícula, Billy Elliot, i també a l'altra cara de la moneda, també podem dir que hi ha moltes famílies que sí o sí volen que la nena faci ballet clàssic, s'entén, i la nena potser voldria jugar a futbol, no? I aquests estigmes ens els hem d'anar carregant com sia. Doncs sí, perquè a vegades ha passat, no? El meu nen li ha demanat a alguna nena, escolta'm, es va quedar sense parella, que voldries ballar amb mi? I la nena va dir, no, és que jo jugo a futbol, o jo toco la guitarra, o jo... Vull dir que no totes les nenes avui en dia volen ballar. Per sort estem trencant aquests estereotips i les nenes poden escollir l'esport o l'activitat que més els hi agradi. Estem arribant al final. Repassant el teu currículum, les teves publicacions, les teves ponències, veig que hi ha una paraula que es repeteix sovint, i és la paraula valors. Quins valors creus que ens pot aportar el ball? Bé, valors, per exemple, podrien ser que tota la gent, tota la diversitat, tothom hi té cabuda, sí? Des dels més grans fins als més petits, amb diversitat funcional, el tema de gènere, el tema de l'edat, que també és molt important perquè hi ha esports que doncs, acoten molt per edat. Nosaltres tenim gent de totes edats. El treball en equip, l'esforç, la superació, la constància, la igualtat, com comentava, la riquesa de la multiculturalitat, perquè treballem balls de diferents cultures, diferents països, la igualtat d'oportunitats per tothom, l'empatia, posar-se al lloc de l'altre, sobretot quan ballem en parella és molt important de no culpar l'altra persona, sinó d'intentar créixer junts, intentar buscar l'error de cadascú abans de buscar l'error de l'altra persona. I sobretot, doncs, no posar límits a ningú. Ara sí que el temps pràcticament se'ns ha exhaurit. Escoltarem el Tornarem del Lax Zambusto, que és la darrera de les cançons, però no voldria acabar sense parlar de compromís. L'Eva Serra Vila és una dona compromesa amb el país, que lluita contra allò que considera injustícies, que té gent que estima a la presó i que no es cansa de denunciar-ho i de treballar perquè les coses canviïn. No és una pregunta, és un comentari, però si vols afegir res, ens queda menys d'un minut. Ja que m'has dit això, vull dedicar aquesta cançó sobretot a en Jordi Turull, perquè doncs, penso que potser em pot sentir més endavant. Tinc bons amics, tu dius, que estan a la presó. No els coneixia abans, els he conegut per carta, m'he escrit amb ells. Penso que la situació doncs, de que els posin a la presó per haver posat unes urnes no és justa, perquè molta gent vam anar a votar, jo vaig anar a votar, i aquest sentit de culpabilitat que tenia per haver anat a votar i doncs, que ells estiguessin a la presó doncs, va portar doncs, aquesta amistat que tinc amb molts d'ells. I penso que doncs, veníem de viure en una bombolla, érem molt feliços, hem caigut en picat, hem tingut, doncs ara estem doncs, en aquesta mena d'infern, no? Que no sabem com sortir-ne, però penso que tard o d'hora tornarem, remuntarem. Escoltem el Tornarem, són pràcticament les 8. Eva, gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres, encantada, i fins aviat. Fins aviat. Demà més que esport amb la Marga Lluc. Des de Figueres, bona nit.